bon dia als equips de participants a la Lliga de Debat per part de la Universitat de Girona i la Ramon Llull. Una mica més i se m'oblida. Semifinal que, per tant, jo comentava abans l'equip de la Ramon Llull i us ho dic també a vosaltres, als companys de Girona, que es tracta de, sabeu que és la semifinal, templar arguments, sobretot, i templar algú que ha tret nervi que es pugui escapar per ahí, però espera que no passi res. Molta sort als dos equips. Capitans, per favor, i procedirem al sorteig de les posicions en contra o a favor o en contra, que cada universitat defensarà. En contra, la Universitat de Girona. A favor, evidentment, la Ramon. Gràcies. I ara torn de partida i de continuació. Segon equip. Equip 1, Universitat de Girona, la Girona i la Ramon Llull continuarà el debat. Molta sort, passeu les fitxes, si sou tan amables, i podeu començar en el moment que desitgeu. Gràcies. I moltes gràcies. Sort. Benvolguts, benvolgudes. El meu nom és Anaïs Varo i juntament amb els meus companys Carlos Ferreira, Isaac Pérez i Marc Llambí formem l'equip de la Universitat de Girona. En primer lloc, donar-vos a tots la benvinguda i donar les gràcies a l'equip contrari de la Universitat de Montllui, al jurat i al públic assistent per ser aquí en aquest debat. En segon lloc, expressar que estem molt contents i que per nosaltres és un honor poder haver arribat a aquestes semifinals, ja que, en primer lloc, som els anfitrions d'aquesta desena Lliga de Debat i, en segon lloc, és el primer any que participem. Bé, permeti'm que comenci amb una història. És una història, en realitat, trista. És una tragèdia. Va succeir que uns pastors compartien una zona de pastura. Cada pastor tenia un nombre determinat d'ovelles que s'alimentaven a partir de l'herba que hi havia en aquella zona de pastura. Un dia, però, un dels pastors, racionalment, va pensar: què passaria si jo hi afegís una ovella més? Jo m'emportaria un benefici, però en conjunt ningú se n'adonaria, perquè, per exemple, l'herba es podria continuar reproduint, sense tenir dany. Què va passar, però? Que la resta de pastors van pensar individualment exactament el mateix. Van pensar que si afegien cadascun una ovella més, ells s'emportarien un benefici, però la resta no se n'adonaria, perquè el dany seria molt petit. El problema va ser que el dany imperceptible de cadascuna de les ovelles que els pastors havien afegit van acabar per destruir tota la zona de pastura. Al final, el que va passar és que tant les ovelles com els pastors van acabar morint de gana. Aquest és l'exemple de Harding, de la tragèdia dels comuns. Nosaltres hem volgut extrapolar aquest exemple al mercat i creiem que l'analogia és clara. Justament, la lògica del mercat és la lògica de l'egoisme individual, és la lògica de que el benefici individual, si cadascun dels membres de la societat busca el seu benefici individual, finalment això aconseguirà la prosperitat per a la societat en conjunt. Nosaltres, però, la Universitat de Girona, del que els parlarem serà de democràcia econòmica. Els parlarem de per què creiem que aquest egoisme individual no acaba repercutint en tota la societat de forma positiva. Disculpin les molèsties. One blueprint for trouble, making collapse likely,
is where there's a conflict of interest between the short-term interests of the decision-making elites and the long-term interests of the society as a whole, especially if the elites are able to insulate themselves from the consequences of their actions. Where what's good in the short run for the elite is bad for the society as a whole, there's a real risk of the elite doing things that will bring the society down. Jared Diamond és doctor per la Universitat de Cambridge, al Regne Unit. Jared Diamond ens parla de que hi ha certs elements que provoquen el col·lapse de les societats. Un dels elements del que ell ens parla és justament que les elits de la societat, per al seu interès egoista, prenen decisions a curt termini que acaben repercutint negativament a la societat tant a mig com a llarg termini. Justament, des de la Universitat de Girona, pensem que la situació actual que estem vivint a Europa, amb les polítiques de flexibilització que s'han anat duent a terme, es tracten justament del que hem dit fins ara, d'aquestes decisions de les elits polítiques i econòmiques que només han actuat pel seu propi benefici. I el resultat és clar, ens trobem en una de les pitjors crisis que hem viscut fins ara. Per què parlem, però, d'elits polítiques i econòmiques? Perquè nosaltres creiem que aquestes dues elits es troben en interacció. El que acaba interessant a unes, guanyar eleccions, millorar l'atur, també beneficia a l'altra, que és baixar els costos laborals i, per tant, també reduir els costos. Molt bé, però la pregunta que nosaltres ens fem, al final de tot això, és: i la ciutadania? Moltes gràcies. Fa una setmana passejava amb la meva germana per les Rambles i entre estàtues humanes, pintors, paradetes d'ocells, paradetes de flors, vam veure una paradeta d'un senyor que estava venent alguna cosa però que realment no tenia èxit perquè entre totes les parades era l'única que no hi havia ningú. Així que la meva germana i jo ens vam acostar per aviam què s'estava venent. A l'acostar-nos vam veure que hi havia càmeres instantànies, carrets de fotos, piles. La meva germana es va girar cap a mi i em va dir: però és que qui compra això? Clarament la resposta és ningú que jo conegui. Bon dia, el meu nom és Marta Llong i juntament amb els meus companys Blanca Vives, Roma Bastús i Maria Zèlic conformem l'equip de la Ramon Llull. Primer de tot, m'agradaria agrair un cop més a la xarxa Vives per haver-nos convidat en aquest i arribar a les semifinals. També m'agradaria agrair la presència del jurat, del públic, així com dels nostres companys. Avui ens trobem aquí per discutir sobre si les condicions laborals han d'adaptar-se o no a la situació del mercat. I des de la Universitat Ramon Llull estem convençuts de que sí, les condicions laborals han d'adaptar-se a la situació del mercat. Avui en dia, a més de les fantàstiques càmeres digitals que existeixen, quasi bé tots els mòbils porten incorporada una càmera. Així que, qui de vostès faria fotos per després acostar-se a un centre de revelatge, si és que encara en queda algun, per descobrir que totes les fotos que ha fet han sortit borroses? Clarament, la resposta torna a ser la mateixa. Gairebé ningú. I és que el que probablement fa un temps va ser tot un èxit, avui és la parada menys rentable de les Rambles. I aquest exemple del solitari venedor de les Rambles ens va fer pensar en l'exemple de Kodak. Kodak, que va ser pionera en l'era fotogràfica. Va ser creada fa més de 130 anys i durant molt temps va ser líder en el mercat. Però la seva falta de visió, la seva falta de voluntat d'adaptar-se va fer que fa poc més d'un any fes fallida. Sí, durant un temps va crear tendència, però quan l'era digital va quallar en els consumidors, els seus competidors van ser més ràpids i flexibles. I qui va ser? Qui va ser el que va reemplaçar a Kodak, ja no només en el sector de la fotografia, sinó en tot el sector de la innovació tecnològica i de les telecomunicacions? Doncs va ser justament Google. Google, que és el paradigma, el model d'adaptació al mercat mitjançant unes condicions laborals flexibles. Per exemple, Google deixa el 10% del temps dels seus treballadors lliure perquè desenvolupin la seva creativitat. A més, per exemple, un altre exemple és que Google deixa
que els seus treballadors es traslladin durant 2 setmanes a la seva sucursal de Nova York, si els hi ve de gust. I tot això gràcies a unes condicions laborals flexibles, que ja no només beneficien l'empresari, sinó que també beneficien els treballadors. Però, i això a què es deu? Doncs a que, en els negocis, com a tot arreu, l'única constant és el canvi. Les tecnologies canvien, les comunicacions canvien, els consumidors canvien, les seves necessitats canvien, els treballadors també ho fan i, per tant, nosaltres també ho hem de fer. Però no us penseu que això es tracta d'un adeu, no. Es tracta de donar la benvinguda a coses noves. Perquè justament, per evitar aquest comiat, el que hem de fer és estar oberts a noves coses, estar oberts a canviar, a transformar-nos, a adaptar-nos, i ja no només a les necessitats de l'empresari, sinó també a les necessitats del treballador. És per això que des de la Universitat Ramon Llull estem convençuts que sí, les condicions laborals han d'adaptar-se a la situació del mercat. I això és el que els demostrarem mitjançant el nostre debat i la nostra línia argumental, que es basa en 3 grans arguments. El primer d'ells, el finalista, el segon, el fàctic, i l'últim, el jurídic. Però abans de desenvolupar la meva línia argumental, m'agradaria definir un concepte que crec que és clau per la correcta comprensió del debat, i és el concepte de condicions del treball, que segons l'OGT és el conjunt de variables que defineixen la realització d'una tasca en un entorn, determinant la salut del treballador en funció de 3 variables: física, psicològica i social. Ara sí, un cop definit aquest concepte, procediria a desenvolupar la nostra línia argumental, que, com he dit, es basa en 3 grans arguments. El primer d'ells, el finalista. Els hi parlarem de que les condicions de treball es regulen mitjançant el dret laboral, i el dret laboral té com a principal àmbit d'aplicació l'empresa, que l'empresa ja de per si és una entitat dinàmica. Per tant, si imposem condicions laborals rígides i flexibles, impedim el correcte desenvolupament de la realitat dinàmica de l'empresa. En segon lloc, tenim l'argument fàctic, en el que els demostrarem els impactes econòmics positius que té l'adaptació de les condicions laborals a l'empresa. Els parlarem de les mesures de flexibilitat interna com a alternativa a l'acomiadament i dels conceptes com la flexiseguretat. I per últim, en el nostre argument jurídic els parlarem de la importància dels convenis col·lectius. L'Estatut dels Treballadors és una llei de mínims, però que deixa oberta la porta a la negociació entre empresari i treballador, perquè es reuneixin i defineixin les condicions laborals més adaptades al mercat, però que satisfaguin els interessos tant d'una banda, és a dir, de la banda de l'empresari, com de l'altra, que és la banda dels treballadors. Per tant, un cop més, la Ramon Llull ens reafirmem en la nostra postura de que sí, les condicions laborals han d'adaptar-se a la situació del mercat. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per la vostra intervenció. En primer lloc, m'agradaria comentar algunes de les coses que heu dit. Heu parlat de Google. A mi m'agradaria recordar que nosaltres creiem que la realitat és molt més dura. La realitat no és Google. La realitat que estem vivint els nostres dies és la precarització, de la qual parlarem durant aquesta intervenció. El que també heu parlat, un segon, sisplau, també heu parlat que el canvi és constant. Estem d'acord, però nosaltres creiem que els drets laborals, la protecció i la dignitat del treballador ha de ser estable. No pot estar en el joc del mercat, no pot estar en el canvi del mercat, d'alguna manera. En tercer lloc, heu parlat del dret laboral. Nosaltres creiem que cal recordar d'on neix el dret laboral. El dret laboral neix en una situació en què els desequilibris entre l'empresa i els treballadors eren evidents i calia una protecció del treballador perquè era la part dèbil. Per tant, cal recordar quin és aquest origen i quina és l'essència del dret laboral. Per últim, heu parlat de la negociació entre empresari i treballador, per exemple, la negociació col·lectiva. I estem molt d'acord, està molt bé que hi hagi aquesta negociació, però hi ha d'haver-hi un mínim, hi ha d'haver-hi un estat que mantingui uns mínims de drets laborals i una protecció cap al treballador ferma amb unes condicions que en cap cas poden ser vulnerades per tal de preservar la dignitat en el treball. Digue'm. No considera que aquests mínims ja es garanteixen dins els estatuts dels treballadors que permet que via conveni col·lectiu es negociïn aquestes noves condicions? Bé, nosaltres creiem que l'actual legalitat és mínima, però tot i així cal que l'Estat actuï sempre com un protector, com una garantia dels drets dels treballadors. Perquè encara que l'Estatut del Treballador estableixi uns mínims i encara que la negociació col·lectiva sigui un pacte entre l'empresa i el treballador sempre seguirà sent la part més dèbil. Sempre haurà de ser protegida. Bé, començant amb la nostra intervenció, els volem explicar quina serà la nostra tesi principal. La nostra tesi
és que nosaltres creiem que l'actual adaptació del mercat, és a dir, que les condicions laborals s'adaptin al mercat, el que provoca és una situació de precarietat. I aquesta situació de precarietat acaba desembocant en una pèrdua de la llibertat política. En aquesta primera intervenció els parlarem de què significa la precarietat. En la segona intervenció els parlarem de què significa la pèrdua de llibertat política i quines són les nostres propostes. Reprenent el fil del que anàvem dient, fins ara els governs occidentals, fins a dia d'avui, no han canviat el signe de les seves polítiques econòmiques. Segueixen apostant per més mercat, segueixen apostant per mesures d'adaptació de les condicions laborals cap a aquest mercat i, per tant, per la flexibilització. I nosaltres creiem que aquesta situació ens ha dut cap a la precarització. Digue'm. Sembla precària la possibilitat de compaginar mitjançant la flexibilitat interna la vida familiar i la vida professional? Em sembla precària la situació de que molts joves i moltes persones tinguin fins a 3 feines i encara així no puguin arribar a pagar les factures a final de mes. Sisplau. Gràcies. Bé, quan parlem de precarització, què és el que ens estem referint? La precarietat, el concepte de precarietat és un fenomen complex, en el qual intervenen múltiples factors. S'ha intentat teoritzar molt al voltant d'aquest terme. Per exemple, Guy Standing, en el seu llibre El precariado, parla de que les persones precàries són aquelles persones que no tenen alguna de les 7 seguretats relacionades amb el treball. A tall d'exemple, estem parlant de seguretats com la seguretat en el treball, la seguretat en la retribució, la seguretat en la representació o la seguretat en la promoció de les habilitats. Per què els ensenyo aquesta fotografia? Aquesta fotografia el que vol mostrar és que quan parlem del treballador ja no podem pensar en el treballador obrer de fa 30 anys, 50 anys. De fet, moltes vegades ja tampoc podem parlar del treballador en el qual es va inspirar el dret laboral per a fer les seves regulacions. Ara estem davant d'un treballador diferent. Estem davant d'un treballador que té un perfil plural i heterogeni. Estem parlant de la persona immigrant, del jove, de la dona gran, de la dona treballadora, de la mare de família. Estem parlant també de l'autònom, estem parlant de l'oficinista. Per tant, quan parlem de precarietat o del precariat, que és el concepte que utilitza Guy Standing, estem parlant d'una realitat molt heterogènia. Però sí que creiem que hi ha uns certs elements que es comparteixen per tots ells. Els elements que es comparteixen són aquestes condicions precàries. Per definir alguns dels elements, per exemple, podem parlar de salaris baixos que no permeten recursos suficients per a poder sobreviure. Parlem de temporalitat excessiva. En definitiva, parlem d'una inseguretat generalitzada en el treball i una desconfiança en el futur. Per tant, el que estem proposant és una redefinició del concepte de classe. Estem parlant que és un enfrontament dels de baix cap als de dalt. Passa'm. Si m'ho passa el següent, sisplau. Què succeeix, doncs? Veiem que la població està sent molt afectada per aquestes condicions precàries. En aquest gràfic que els mostro, els vull reflectir la incidència que ha tingut la precarització en la població en el seu conjunt. Aquest gràfic està extret del darrer informe de Càritas que ha aixecat tanta polèmica en els darrers dies. El que ens està parlant és les dades referents a llars i a famílies, i a persones. I tal com ens mostra, podem veure que més d'un 60% de les persones es troben en situació de o bé risc d'exclusió o bé exclusió. Per què? Perquè només un 34,3% de la població està plenament integrada. Moltes gràcies. Els companys de l'equip contrari ens parlaven de la crisi econòmica. Jo els vull llançar una pregunta. No creuen vostès que la crisi econòmica es va veure agravada pel fet que nosaltres no adaptéssim les condicions laborals a la situació del mercat? Mentre el nostre govern es quedava de mans plegades, mentre la crisi anava endavant, i a ulls cecs aquesta veritat del mercat, altres governs, ràpidament, plantejaven les mesures que nosaltres entenem que adapten les condicions laborals al mercat d'una manera socialment responsable. I és que per què alguns països s'enfonsen i els altres creixen? Doncs precisament per aquest fet, perquè s'adapten les condicions laborals a la situació del mercat. I quins països
les condicions laborals a la situació del mercat? Doncs països com Suècia o Finlàndia, que el que van fer precisament va ser adaptar-les i ara mateix tenen una situació econòmica molt millor que la nostra i tenen uns drets socials molt millors que els nostres. Precisament, per què? Perquè el mercat no demanava l'acomiadament. El mercat el que demanava era el creixement, era el manteniment dels llocs de treball i és precisament per aquestes mesures per les que l'equip de la Ramon Llull està apostant. Digui'm. Com justifica que el país on s'hagi adaptat més al mercat hi hagi més diferències entre classes socials? Doncs bé, precisament això no té res a veure amb el tema que estem debatint. I és que vostès ens parlaven de les èlits socials i nosaltres el que els hi proposem és un model que és el conveni col·lectiu, perquè vostès ens parlaven de l'origen del dret laboral i precisament el conveni col·lectiu recorda molt aquell origen i el té molt en compte i el que permet és posar en igualtat de condicions davant la negociació a empresari i a treballador. I i demostrarem mitjançant el conveni de les indústries químiques que això és així, on es planteja que davant de la situació de crisi s'ha de posar per sobre la flexibilitat interna, que és precisament el que nosaltres proposem, abans que, per exemple, l'expedient de regulació d'ocupació que tots coneixem com l'ERO. Però és més, anem més endavant. Vostès ens parlaven de la necessitat de parlar de les petites empreses. Deixi'm que li posi jo un exemple. I és que en primer lloc hem d'entendre que les condicions laborals que no s'adapten a la situació del mercat tenen la mateixa utilitat que una goma de cabell que no s'adapta al volum de cabell que ha de recollir, és a dir, cap. Per què? Perquè les condicions laborals venen regulades pel dret del treball i el principal àmbit d'aplicació del dret del treball, quin és? L'empresa. És un ent totalment dinàmic. I parlem de l'empresa des de dues perspectives, una gran empresa i una petita empresa, com és principalment el teixit d'aquí, del nostre país. Bé, doncs, veiem, per exemple, un exemple com poden ser les empreses de telecomunicació. Mentre fa uns anys difonien la informació mitjançant el format paper principalment, amb l'arribada de l'era tecnològica van haver de modernitzar-se i van haver d'implementar el format digital. Bé, doncs, els canvis en una empresa, com ja hem dit a la nostra introducció, també suposen canvis en el capital humà, en els treballadors, i per tant necessitem noves condicions laborals que s'hi adaptin, com per exemple el fet que els treballadors ja no només han de saber comunicar i escriure, sinó que a més han de dominar les xarxes socials. Digui'm. Com vol potenciar la confiança entre treballador i empresa quan actualment les empreses aposten per desacomiadar i no adaptar-se? Doncs precisament mitjançant els mecanismes que nosaltres els hi presentem en el nostre segon argument. I precisament és els mecanismes de la flexibilitat interna i la flexiseguretat. Uns mecanismes que estan implementats actualment ja en els convenis col·lectius, però això ho deixarem per més endavant. Què és la flexibilitat interna? Vostès es deuen preguntar. Bé, doncs la flexibilitat interna es basa en eliminar aquella concepció que el treballador es troba rígidament adscrit a un lloc de treball. Per exemple, la flexibilitat horària. Jo abans li preguntava a la nostra companya si li semblava precarietat el fet que, per exemple, es pogués compaginar mitjançant la flexibilitat horària la vida professional i la vida familiar. Bé, doncs, un dels impactes que segons la Comissió Europea tenen les mesures com la flexibilitat interna, que són precisament d'adaptació de les condicions laborals a la situació del mercat, és un impacte a nivell de gènere, que a mi com a dona, per exemple, em sembla molt interessant. I és que quan tenim una parella i aquesta parella decideix prendre la decisió de tenir un fill, normalment, i desgraciadament, és la dona qui deixa el lloc de treball. Bé, doncs, amb les mesures de flexibilitat interna, el que aconseguim és que, per exemple, la dona pugui treballar durant el matí i l'home durant la tarda i, per tant, els dos puguin mantenir un lloc de treball i els dos puguin gaudir del que significa cuidar dels seus fills. Però anem més enllà. La nostra companya ens preguntava com generem confiança del treballador cap a l'empresari. Doncs bé, tenim una altra mesura que genera confiança del treballador cap a l'empresari, que és la flexiseguretat. Mentre que augmenta una mica més aquell ràtio de flexibilitat externa que permet l'acomiadament, assegura al treballador una formació contínua a càrrec precisament de l'empresari. De manera que, en el cas que desgraciadament s'hagi d'acudir a aquella última mesura, que és l'acomiadament, aleshores el treballador tindrà un valor afegit que li permetrà incorporar-se novament al mercat laboral d'una manera molt més ràpida i molt més eficient. Però anem més enllà. Vostès ens parlaven també del fet que els joves tinguessin diverses feines els hi semblava precari. Bé, doncs, si tenim en compte que el que demana el mercat és el creixement i, per tant, el manteniment dels llocs de feina, el que veiem és que l'acomiadament ha de ser l'última instància, perquè el nostre mercat no el demana. Però és que sabem que l'empresa és un ent dinàmic i que, per tant, si no adaptem les condicions laborals a la situació del mercat, l'únic que portem a l'empresa és el fracàs, el tancament, com passava a Kodak en la nostra introducció. Bé, doncs, pel contrari, si, per exemple, tenim la capacitat de mantenir el nostre lloc de treball, segons la Comissió Europea també, el que aconseguim és evitar l'efecte estigma.
I què és l'efecte estigma? És el fet d'anar perdent l'actualització dins del teu àmbit de treball. I, per tant, si mantenim els nostres llocs de treball no mitjançant la no adaptació de les condicions laborals a la situació del mercat, sinó precisament adaptant i fent més eficient aquest mercat i mantenint sempre els drets dels treballadors, el que aconseguim és que el treballador es mantingui actualitzat, segueixi coneixent l'àmbit en el que treballa i per això, precisament, hem d'adaptar les condicions laborals a la situació del mercat. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Comencem un altre torn de refutacions. Si em permeten, començaré polemitzant en el sentit més esportiu de la paraula i seguirem una mica amb el fil que ja hem anunciat al nostre equip. Bé, hem parlat de crisi, hem parlat que els països que millor han aconseguit adaptar les condicions laborals a la situació del mercat són els que estan millors. Vostè ha citat diversos exemples. Bé, els països nòrdics també ja saben com han patit durant la crisi i saben també que els seus estats de benestar no són en cap cas comparables que tenien fa només 20 o 30 anys. I segon, és cert que hi ha altres països que abans de la crisi van dir anem a flexibilitzar què és el que ens demana el mercat i és el que ens demanarà d'aquí uns anys. L'exemple més clar és l'agenda de 2010 del senyor Reder a Alemanya i les conseqüències són els minijobs. Alemanya és l'únic país d'Europa en què no ha augmentat l'atur durant la crisi, és cert, però també és un dels països d'Europa en què més ha augmentat la desigualtat. Digui'm. De les nostres mesures, que a més d'adaptar-se a la necessitat econòmica del nostre mercat, són socialment responsables i promouen, entre altres coses, la igualtat de gènere. Miri, el tema de la igualtat de gènere no és una adaptació de les condicions laborals al mercat, sinó és a la dels propis treballadors. O sigui, el mercat no demana conciliació. Això és una cosa que demanen en tot cas els treballadors i que és un pacte amb l'empresa, però el que estem dient aquí és si les condicions laborals, que són també altres coses, són salaris, són horaris, si això és el que s'ha d'adaptar al mercat. I el que estem dient aquí és, si a partir de la política del treball a qualsevol preu, el treball no garanteix aquelles rendes suficients per viure, per què treballem? És una mica la pregunta que ens fem nosaltres, perquè al cap i a la fi, si l'adaptació de les condicions laborals a la situació del mercat ens porta a tenir gent amb 2 o 3 feines i que amb això estan en situació de pobresa i d'exclusió, que és el que hem vist abans, per què estem treballant? M'entén? Bé, i ara la tesi que els hi volíem presentar també és que aquesta precarietat, que és conseqüència absoluta de l'adaptació de les condicions laborals al mercat, que són aquells tipus de polítiques, recordem que ens han portat a la crisi actual, que és fiem-ho tot al mercat, desregulem, flexibilitzem, tot això ens ha portat a la crisi i vostès estan defensant aquelles mateixes polítiques. Vostès donen per sentat que Espanya és un país que té mesures de flexibilitat. Nosaltres diem que no és un país que té mesures de flexibilitat. No considera que si les apliquessin haguéssim adaptat millor a les situacions de crisi? No, perquè encara estaríem pitjor. Miri, el que passa a Espanya és que té un estat de benestar totalment subdesenvolupat comparat amb la resta de la Unió Europea. Recaptem molts pocs diners en relació al nostre PIB, ens gastem molts pocs diners al nostre estat de benestar en relació a altres països d'Europa i això fa que no tinguem un estat prou potent com per garantir la seguretat necessària als nostres ciutadans. I si a més estan demanant flexibilitzar les condicions laborals, anem a una situació, bé, com la que estem ara, que és que el que han decidit els respectius governs és seguir flexibilitzant i seguir precaritzant a la població. Digui'm. Creu vostè que si implantéssim les mesures de flexibilitat interna i per tant reduíssim els acomiadaments, reduiríem també el dèficit públic? Aquí, si reduïm els acomiadaments, el que va aparellat això és precisament reducció normalment de salaris, més precarietat i, sincerament, el deute públic el reduirem tocant aquells pilars que no hem tocat. Per exemple, fer una reforma fiscal progressiva. És un exemple, jo crec, una proposta molt clara. Si les grans empreses que estan pagant molt menys que el tipus nominal que li són marcades, si eliminem deduccions i bonificacions, aquestes grans empreses recaptarien més i amb això podríem reduir el deute públic. Si apostem realment per salaris elevats, per condicions laborals que beneficiïn el treballador, com que tenim un país que se sustenta a la demanda interna, consumirem més, l'Estat recaptarà més impostos i amb això també podrem reduir el deute públic. En tot cas, just el contrari de flexibilitzar, que és precisament el que no necessita aquest país. Però el que volíem dir és, precarietat també implica menys llibertat política, perquè una persona precària, una persona que no té el mínim per viure dignament,
no es pot dedicar a exercir els seus drets com a ciutadà. I això ens preocupa i, per exemple, ho podem veure en el gràfic que presentem a continuació. 2007 abans de la crisi, 2013, evidentment, després. Hi ha molts indicadors, hem empitjorat en tot, excepte, curiosament, l'educació, però una cosa que volem tenir clara és que l'exclusió política també ha augmentat. Aquí passa el següent. Si nosaltres mercantilitzem absolutament tots els aspectes de la nostra vida, també les nostres condicions laborals, que és una cosa que hauríem de decidir lliurement i que l'Estat, evidentment, hauria de garantir, si ho mercantilitzem absolutament tot, els drets civils i polítics queden buits. És allò, la típica cita clàssica, primum vivere deinde filosofare. Primer viure i després, si de cas, filosofar, en el sentit que hem de garantir que tothom tingui el mínim necessari per viure. I si ens adaptem al mercat, passa justament el contrari. La lògica del mercat és més beneficis, menys costos. Aquesta és la lògica del mercat. Més precarietat, més exclusió política. Nosaltres estem dient que la política ha fugit del mercat, o més aviat al revés, el mercat ha fugit de la política. I nosaltres el que proposem és embridar el mercat. L'economia s'ha globalitzat. Nosaltres proposem institucions globals, proposem tractats internacionals basats en coses que ja coneixem, els drets humans, en el que proposa l'OIT, senzillament que la ciutadania recuperi el control democràtic de la política, que no siguem nosaltres els que ens haguem d'adaptar al mercat, perquè això senzillament ens deshumanitza i ens porta cap a un model de societat totalment mercantilitzada i creiem injusta socialment, però també moralment. Aquesta és la nostra posició. Gràcies. Els companys de l'equip contrari ens han pintat un panorama desolador del mercat que nosaltres ja el sabem. Tot i així nosaltres els hem presentat unes mesures que creiem que precisament són socialment responsables i permeten adaptar les condicions laborals a la situació del mercat d'una manera no només eficient, sinó a més, moralment correcta i beneficiosa per a empresari i treballador. L'únic que ens han proposat els companys de l'equip contrari ha sigut una reforma fiscal que nosaltres creiem que és totalment compatible precisament amb les mesures que nosaltres proposem. I per tant, endavant. Tirem endavant aquesta reforma laboral, però adaptem les condicions laborals a la situació del mercat, perquè és el que nosaltres necessitem. Els companys de l'equip contrari s'han queixat de la crisi i els hem demostrat precisament que la crisi va venir principalment agravada pel fet de no adaptar les condicions laborals a la situació del mercat. Ens han parlat de les èlits i nosaltres els volem presentar l'eina idònia precisament per eliminar aquella situació de desigualtat que existia entre empresari i treballador i precisament que recorda també aquell inici i aquell origen del dret laboral, que és la protecció de la part dèbil, que és el treballador. No sé si tots coneixen el concepte del conveni col·lectiu. El cas és que en el món del dret hi ha 3 fonts del dret, és a dir, aquells llocs on el dret està regulat, i són la costum, la llei i els principis generals del dret. Bé, doncs en l'àmbit del dret laboral això és diferent, perquè mentre que les lleis normalment venen elaborades pels poders públics, pel Parlament, en el cas del dret laboral, les lleis venen elaborades pels propis treballadors i empresaris. Els treballadors escolleixen uns representants i aquests són els que negocien directament amb l'empresari quines volen que siguin les seves condicions laborals i com volen que aquestes s'adaptin al mercat. L'exemple paradigmàtic de conveni col·lectiu el trobem en el Conveni Col·lectiu General de les Indústries Químiques, que en el seu article 15 ja ens parla precisament d'adaptació de les condicions laborals al mercat. Precisament a la condició del mercat en la que ens trobem actualment, la situació de crisi. Però abans m'agradaria contestar la pregunta de la nostra companya. No creuen que n'entren en contradicció parlant de drets laborals quan l'article 30 de la Carta de Dret parla que tot treballador té dret fonamental a ser protegit davant l'acomiadament injustificat? Precisament d'això parla l'article 15 del nostre conveni, que parla de les situacions de crisi en les que l'empresari, mitjançant aquesta negociació directa amb el treballador, s'obliga a si mateix a posar per davant totes aquelles mesures de flexibilitat interna que nosaltres els hi proposàvem i que precisament deixaven l'acomiadament com a última instància per sobre de l'expedient de regulació d'ocupació. I per tant, en el moment en què veiem que són els propis treballadors els que s'avenen a negociar de manera directa amb l'empresari quines són les necessitats laborals en funció de les demandes del mercat, es fa evident que són els propis treballadors els que són conscients d'aquesta necessitat d'adaptar les condicions laborals a la situació del mercat i que ho accepten.
però a més, no d'una manera qualsevol, sinó de la manera que nosaltres els hi proposem, mitjançant la flexibilitat interna i que deixa com a última ràtio, com a última instància, l'acomiadament, perquè això, precisament, no ho demana el mercat. Digui'm. Com explicaria vostè que en l'informe de les Nacions Unides de 29 de gener de 2014 sobre desigualtat es digui que les polítiques de flexiseguretat, en lluny de crear creixement econòmic, fan el contrari, el redueixen? Doncs pel fet que les mesures de flexiseguretat s'han d'aplicar d'una manera correcta i aquesta manera correcta requereix, per exemple, un plaç de temps llarg per veure realment quines són les necessitats dels treballadors. I aquesta flexiseguretat s'ha d'aplicar tenint en compte com s'han d'adaptar les condicions laborals a la situació del mercat, en el sentit que hem de buscar la formació idònia dels treballadors en l'àmbit laboral per assegurar que en el moment en què surtin novament al mercat laboral sigui amb un valor afegit i no de manera contrària. Per tant, hem vist mitjançant el conveni col·lectiu que realment les mesures que nosaltres proposem són una mesura socialment responsable i que, per tant, són precisament l'eina idònia per aplicar actualment davant la situació de mercat en la que ens trobem. Nosaltres els hem demostrat mitjançant l'informe de la Comissió Europea que no tan sols impactes positius a nivell econòmic, sinó, per exemple, conseqüències positives, com pot ser, per exemple, l'impacte a nivell de diferenciació de gènere. I és que pot ser que potser el mercat no busqui la conciliació entre vida professional i vida familiar, però és evident que les mesures de flexibilitat interna la tenen com a conseqüència positiva. És, per tant, evident que nosaltres aboguem per un sistema que no només es basa en el creixement econòmic, sinó que, a més, busca adaptar les condicions laborals a la situació del mercat d'una manera beneficiosa pel treballador, perquè recordem que el principi bàsic del dret laboral és la funció compensadora. Però és que, a més, vostès ens parlaven d'uns mínims, uns mínims necessaris i que, evidentment, estan garantits a l'Estatut dels Treballadors. Però és que, a més, aquests mínims es poden ampliar precisament mitjançant l'eina del conveni col·lectiu. El conveni col·lectiu que molts dels articles de l'Estatut dels Treballadors que marquen, per exemple, el salari mínim, coses que no toquem, l'horari màxim, coses que no toquem, permeten ampliar en pro del treballador tots aquests drets, tal com nosaltres els hem demostrat mitjançant el conveni col·lectiu de les indústries químiques, que no fa més que assegurar la posició del treballador dintre de l'empresa i, per tant, precisament el que el mercat necessita i busca, el manteniment de la feina, el creixement econòmic i, com a última instància, l'acomiadament. I és precisament per això que l'equip de la Ramon Llull defensa que sí que s'han d'adaptar les condicions laborals a la situació del mercat, perquè és necessari, perquè és eficient i perquè les mesures que nosaltres proposem són socialment responsables. Moltes gràcies. Bé, ha arribat el moment del torn de conclusions i és el moment de recollir els arguments exposats per els dos equips. Vostès ens han dit que l'Estat ha de garantir uns mínims. Ens ha donat la sensació que ens estaven donant la raó. Com els hem dit, mitjançant el nostre argument jurídic, l'Estatut dels Treballadors estableix uns mínims que no poden vulnerar-se, però a partir d'aquí entra la negociació col·lectiva, perquè dins d'aquests mínims, treballadors i empresaris negociïn la millor manera d'adaptar les condicions laborals a la situació del mercat, en interès de tant la part dels empresaris com la part dels treballadors. Els nostres companys ens han parlat de crisi econòmica, però com els hem dit, aquesta crisi s'ha vist justament agreujada per no adaptar les condicions laborals a la situació del mercat. A diferència d'altres països com Suècia o Dinamarca, nosaltres no vam adoptar les condicions adaptades al mercat. I, curiosament, ara són aquests països els que han sortit més ràpid de la crisi i els que tenen una major política social. Vostès ens han parlat de l'origen del dret laboral, que va néixer justament per compensar aquesta situació de desigualtat entre treballadors i empresaris. Un cop més, estem d'acord. I per això el dret laboral comprèn la figura del conveni col·lectiu, per posar en situació d'igualtat empresaris i treballadors, perquè negociïn en pla d'igualtat la millor manera d'adaptar les condicions laborals a la situació del mercat. Nosaltres els hem donat mesures per evitar els acomiadaments. Vostès ens han dit que això només porta a precarietat, però què hi ha més precari que l'acomiadament? Precisament, si tenim acomiadaments, no podrem garantitzar aquests mínims que vostès ens defensen, perquè si no tenim feina, no hi ha estatut dels treballadors que valgui. Per tant, nosaltres, des de la Universitat Ramon Llull, hem defensat que sí, les condicions laborals han d'adaptar-se a la situació del mercat. I ho hem fet mitjançant 3 grans arguments. El primer d'ells, el finalista, en el que els hem parlat de que
l'àmbit del dret laboral és l'empresa, i l'empresa és una entitat dinàmica. Per tant, no podem establir condicions laborals rígides que no s'adaptin a aquesta realitat dinàmica. En segon lloc, l'argument fàctic. Els hem demostrat tots els impactes positius que té l'adaptació de les condicions laborals al mercat. I els hem proposat mesures de flexibilitat interna i de flexibilitat per evitar els acomiadaments. Per últim, els hem parlat del tercer argument, l'argument jurídic, en el que els hem parlat del conveni col·lectiu com a vàlvula reguladora d'aquesta adaptació. Perquè, com vostès defensen la igualtat, nosaltres també defensem aquesta igualtat. I el conveni col·lectiu és l'eina per aconseguir-la, perquè així empresaris i treballadors podran negociar i adaptar les condicions laborals. Perquè, a menys que ens emportem una sorpresa, les ovelles crec que no tenen capacitat per negociar. Però si la tinguessin, podrien haver negociat en un conveni col·lectiu com repartir-se l'herba i, per tant, establir les seves condicions laborals. Per tant, un cop més, des de la Universitat Ramon Llull, defensem que sí, les condicions laborals han d'adaptar-se a la situació del mercat pels nostres tres grans arguments: l'argument finalista, l'argument fàctic i l'argument jurídic. Moltíssimes gràcies. Bé, bon dia novament. Primer de tot, per anar acabant, dir que ha estat tot un plaer i que espero que tots hagin gaudit del debat. I ens agradaria, doncs, com ha fet l'equip contrari, també recollir els arguments que hem dit i acabar aquest debat explicant quina està la nostra posició. M'ha agradat perquè vostè m'ha canviat el compte de les ovelles. Nosaltres volíem dir una altra cosa. Nosaltres, amb el tema de les ovelles, simplement ens reafirmem amb el que hem dut durant tot el debat, que és que la lògica del mercat el que fa senzillament és esgotar uns recursos. El que fa la lògica del mercat és que si flexibilitzem el creixement a qualsevol preu, l'adaptació de les condicions laborals a qualsevol preu, això implica directament precarietat i nosaltres això ho hem demostrat. Nosaltres el que dèiem és, si adaptem les condicions laborals a la situació del mercat, tenim una situació, com hem vist en molts països, i posàvem l'exemple d'Alemanya, tenim una situació en què molta gent té 2 o 3 feines i aquestes feines no els hi permeten obtenir els ingressos necessaris per viure. I vostè ha dit, què és més precari que l'atur? Home, doncs això. Clar, si vostè està treballant moltes hores i molt durament i no està rebent els ingressos suficients per viure, per què treballa? És el que nosaltres plantejàvem aquí. I crec que això està claríssim. I dèiem que, a més de portar-nos aquesta adaptació a una situació socialment injusta, ens porta també a buidar de contingut efectiu els drets civils i polítics dels quals gaudim pel simple fet de ser ciutadans. I aquí el que nosaltres dèiem, o veníem a dir amb això, és que no som només productors i consumidors, no som només peces al mercat, no som una peça que s'ha d'adaptar segons l'arbitrarietat que ens marca el mercat. Som ciutadans amb uns drets civils, amb uns drets polítics i amb uns drets socials que si no els tenim tots no podem actuar com a tal i ens quedem al lliure arbitri d'un mercat totalment salvatge, totalment desregulat, que és el que vostès defensen amb un model de flexibilitat. Aquesta era la nostra principal crítica. I amb això també volíem dir, quan hem parlat de propostes i vostès també han tret aquest tema i crec que ho hem de recalcar perquè no es quedi a l'aire. Hem dit reforma fiscal, però també hem dit alguna altra cosa. Hem dit precisament que si parlem del nostre país, que es mou per la demanda interna, el que necessitem aquí són salaris elevats. El que necessitem aquí són treballadors amb unes condicions beneficioses per a ells, perquè si els treballadors no consumeixen, les empreses no podran produir tant, les empreses tancaran, hi haurà acomiadament i a més l'Estat no recaptarà els impostos necessaris per poder fer aquesta despesa cap a un estat social, que és el que vostès defensarien amb la seguretat. Però és que aquí es demostra que si vostès hi posen la pota de la flexibilitat, la seguretat és impossible. Flexiseguretat és un oxímoron. Nosaltres aquesta és la nostra principal tesi. Aquesta és la nostra principal tesi. Per tant, adaptació de les condicions laborals al mercat és precarietat. Precarietat buida de drets polítics a la gent i som ciutadans. Gràcies. Rápido.